Gràcies, presidenta. Junts apostem per donar al sector forestal català la importància que el té. És un sector que representa només el 0,2% del PIB català, però que en canvi abarca el 60% del territori. Per tant, això ho hem de tenir molt en compte. De tots aquests boscos, només el 50%, la meitat, tenen pla tècnic, amb tot el que això significa. I, per tant, només aquest 50% formen part del centre de la propietat forestal. Vol dir que hem de treballar perquè puguem augmentar aquest percentatge. Això ho hem de fer coordinadament amb les 3 entitats forestals de Catalunya, com són Boscat, com són el Consorci Forestal de Catalunya i l'Institut Català de Sant Isidre, i potenciant també les cooperatives i les associacions de propietaris forestals, que són una eina que té un èxit demostrat, per exemple, a França, i que permet que es pugui tirar endavant la venda conjunta per part d'aquestes associacions. Per tant, tenim major poder de negociació del preu i sempre i quan se'ls pugui ajudar a tenir, per exemple, un tècnic en plantilla, que això és important, poder buscar diferents línies de negoci. I a Catalunya el sector forestal és un sector que proactivament s'està movent. En aquest sentit tenim bones iniciatives. L'altre dia estàvem reunits amb la gent de l'Associació Forestal de les Gavarres i ens explicaven que els pins que extreuen de les seves suredes per netejar-les, les porten a caçar de la selva i les converteixen en estella que es reparteix als hotels i a les entitats de la zona. Per tant, crec que és un bon exemple de bioeconomia circular. Un altre també seria, un altre bon exemple d'iniciativa és, per exemple, la serradora que ha adquirit Boscat. Els hem d'ajudar també en la formació del personal que va a bosc, en la subsanació dels límits cadastrals, que és un tema important. En el cas concret, tornem-hi en el sector del suro, les Gavarres i diferents llocs de Catalunya, la problemàtica que té en aquest moment amb el corc. I com sol passar en tot el sector primari, hi ha per una banda un problema de preu, pensem que el preu de la fusta és el mateix que fa 25 anys enrere, i hi ha un problema de diversificació. El que hem de ser capaços és de crear una indústria de la fusta que estigui basada tant en la fusta de primera, tenint en compte que evidentment aquí ni per orografia ni per tipologia d'arbrat no som Suècia, que estigui basada també en la fusta de segona i en la fusta de tercera, que és la que es converteix en pèl·lets i en estella, i a la qual és evident que tenim un problema en tant que resulta que estem exportant i important alhora aquest pèl·let, aquesta estella, amb tot el sobrecost econòmic i de petja de carboni que això ens representa. Per tant, hem de potenciar el sector, no només per la seva viabilitat, sinó per tots els beneficis ambientals que comporta. I els comporta en termes de mitigació, òbviament, del risc d'incendis. És evident que tenim uns boscos massa bruts, sobretot comparat amb unes dècades enrere, per la retroalimentació que hi ha amb tots els ramats de pastura en aquest sentit, i també per la preservació de la biodiversitat. I aquí és important que potenciem aquesta estructura de mosaics agroforestals. I voldríem destacar el projecte LIFE europeu d'Agro4Adapt, que el que treballa és per demostrar que aquests sistemes agroforestals són una eina clau per poder-nos adaptar al canvi climàtic. I aquests mosaics forestals són absolutament compatibles amb la preservació d'un petit percentatge dels boscos de Catalunya com a boscos madurs. I aquí fa una feina, una tasca lloable, l'associació Selvens, per aconseguir que així sigui. Per tant, són molts els llocs de treball que tot això, directes i indirectes, pot generar, i per tant, quan parlem de reequilibri territorial, estem parlant també del sector forestal de Catalunya. La proposta de resolució que presenta Vox té també, com el sector primari, algun punt en el qual podríem estar d'acord, però, de nou, no necessitem, almenys per part nostra, que ens ajudeu en el sector primari, ni en el sector forestal, ni en res, i per tant la votarem que no, simplement perquè la signa Vox. Moltes gràcies.